Soc el triomfador de les eleccions i és ben normal perquè estic bo i soc guapo de collons. Ja em direu què podien fer el Chicharello d'en Piqué o en Caró. Si el Puigcercós li fa boicot i a Quim Tennil fent la viu-viu. 48 diputats, tots pentinats, nets i planxats, el meu xofer, el meu despatx, els crits de guapo pel carrer, per mi tot sol, com quan em van xupar el Pujol. Mira aquí. No corris tant, tros de farsat, que encara no has guanyat del tot i encara faràs l'estaquirot. ¿Qué coño es estaquirot? No lo entiende ni Carot. Ens votaràs si m'haguessis fet més cas. Sobreviuré. En el fons tots voleu el pacte PSC, Esquerra i PP. Amb mi no hi podràs comptar, el notari t'ho dirà. Doncs amb Carot, o amb Montilla, o tots dos. Oh yeah, per favor, oh yeah! L'estampa no em diran que és irrepetible, eh? Molt bé tots. Estem a punt d'anar a publicitat. El senyor Albert Rivera, per favor, aprofiti que hi ha una pausa de publicitat per tapar-se les